En el perfil urbà de la Barcelona d'avui destaca l'obra arquitectònica d'un dels creadors més grans de tots els temps, Antoni Gaudí. El seu nom és conegut universalment, però l'obra i la personalitat d'aquest geni roman a l'ombra. Gaudí. Quina relació va tenir amb la seva tumultuosa època? Mitjançant quines tècniques va aconseguir transferir la força expressiva de l'escultura a l'edificació? On acaba el mite i on comença la realitat de la seva vida? Qui va ser Gaudí? Antoni Gaudí va néixer el 25 de juny de 1852 a Reus, Tarragona, en una comarca mediterrània solcada de ressons medievals i sòlides tradicions. En néixer, li van diagnosticar poques hores de vida i va ser batejat tot seguit per obrir-li les portes del cel. Però el petit va sobreviure. El seu pare tenia un petit taller artesanal de calderer on feia olles i alambins, un ofici tradicional de la família. Antoni, a diferència d'alguns dels seus germans, va assolir l'edat adulta, tot i que va patir durant tota la seva infantesa una artritis reumàtica que li provocava intensos dolors i una certa invalidesa. Arran de la seva malaltia, va néixer en ell una especial sensibilitat per les formes i els colors del món sorprenent que l'envoltava. Durant molt de temps, el seu entorn esdevingué la principal font de les seves fantasies i més endavant restarien reflectides en part de la seva creació. A l'escola, l'estudi de la geometria el va apropar a l'explicació i la utilització de formes estructurals i decoratives que havia intuït en observar al seu voltant. De l'observació de la naturalesa, Gaudí dedueix que les formes utilitzades al llarg de tota la història de l'arquitectura pels arquitectes estan basades en un llenguatge que és la geometria. En canvi, la naturalesa produeix una altra geometria, que són superfícies corbades a l'espai, però compostes de línies rectes. Llavors, Gaudí busca aquestes formes de la geometria i les aplica a l'arquitectura. Des del principi, la percepció de Gaudí va ser extraordinària, cosa que es pot atribuir a l'anisometropia que sempre va patir. Ens consta que Antoni Gaudí tenia una diferència de graduació entre els dos ulls que se'n diu anisometropia.
I els nens que es desenvolupen amb aquesta deficiència visual normalment són nens que tenen més dificultat per construir una imatge mental tridimensional de l'espai que els envolta. La percepció dels volums, de les distàncies, de les alçades, de la profunditat de camp, té tendència a disminuir, a empobrir-se, perquè l'anisometropia fa que l'espai tingui tendència a aplanar-se. I tot i així, la seva obra s'ompliria de volums, formes, perspectives, una arquitectura com un somni. Quan tenia 16 anys, l'any 1868, Gaudí va deixar la llar familiar per entrar a l'Escola Provincial d'Arquitectura de Barcelona. Aterraria en un món trepidant i nou, molt diferent de l'entorn rural on havia crescut. El 1870, Barcelona era una ciutat clarament en expansió. Les muralles medievals, un obstacle al creixement, van ser enderrocades. La ciutat canviava la fisonomia i s'eixamplava. El pla d'Ildefons Cerdà per urbanitzar l'Eixample volia esdevenir un model de convivència igualitària. Tanmateix, els interessos d'una puixant burgesia industrial van revertir en una intensa especulació i van aconseguir fer de la nova ciutat la seva particular metròpoli. A l'Escola d'Arquitectura, Gaudí va ser un estudiant contestatari estèticament i provocador amb les seves idees i el seu estil. La seva infantesa a Riudoms i el contacte amb noves teories estètiques que sorgien a Europa van fer que concebés una arquitectura molt diferent a la imposada pels cànons escolàstics. Gaudí es va desenvolupar com un estudiant intuïtiu i poc analític. Els estudis de la seva fisonomia han permès aclarir aquest aspecte. Tenim dos hemisferis cerebrals. Un hemisferi dret, que és molt més holístic, global, intuïtiu, i un hemisferi esquerre, que és molt més lineal, que és molt més deductiu, molt més racional. Doncs bé, si observem detingudament el bust d'Antoni Gaudí construït sobre la base de la seva màscara mortuòria, podrem veure que hi ha una asimetria, una marcada asimetria a favor del desenvolupament de tota la banda dreta, de tot aquest hemisferi cerebral dret. Per poder-se pagar els estudis, Gaudí va haver de treballar com a aprenent amb diversos arquitectes, com ara Josep Fontserè i Eudald Canivell, tots dos maçons. Sovint anaven junts al Cafè Pelai, on feien una tertúlia catalanista i anticlerical. Les seves idees nacionalistes i iconoclastes van ser reforçades en aquesta època. Gaudí de la seva joventut se sap que era esquerrà, republicà, havia estat molt proper a les idees masòniques, i en aquella època del Gaudí moltíssima gent era masona, però molta gent, sobretot dins del món intel·lectual, dins del món dels artistes, molta gent eren masons. La idea de Gaudí masó és recent. No sé, ni durant la seva vida ni després de la seva mort es va parlar mai d'això. Ningú el va acusar d'això. Aquesta idea ha sortit com una insídia, sobretot, des del moment en què s'ha tractat de la possible beatificació de Gaudí. Els germans Fontserè, que eren masons, i a més, un d'ells, el jefe de la masoneria de Barcelona, per tant, masons molt importants, i per als quals treballa el jove Gaudí, doncs hi ha com un tracte entre ell i aquests germans d'ajudar-se mútuament.
Precisament, de la mà de Josep Fontseré, Gaudí va participar en la urbanització del Parc de la Ciutadella. La seva signatura no és present en el projecte, perquè encara no s'havia llicenciat, però ja es denoten alguns detalls característics que apunten a la seva obra posterior. Aquestes i altres col·laboracions van aportar-li cert prestigi i es va poder introduir en una escena professional plena d'arquitectes de renom. El 4 de gener del 1878, Gaudí, un jove dandi, fill d'un artesà de Reus, va obtenir el títol d'arquitecte amb la qualificació mínima. Al final del segle XIX, Barcelona s'estava convertint en un dels principals focus industrials d'Europa. A Barcelona el creixement industrial es deu a una sèrie de factors molt complementaris. D'una banda hi ha una certa tradició artesanal important, amb connexió a l'avenç tecnològic d'Europa, el vincle amb els Països Baixos és important ja des de fa temps. Després l'aparició d'una nova burgesia originalment agrària, en alguns casos, en altres no, que venien de l'emigració d'Amèrica i repatriaven els seus calés per encetar un procés tant de reforma de la ciutat com d'instal·lació industrial, i inclús una part d'aquests indianos havien guanyat els calés traficant amb esclaus, i les famílies que en aquella època tenien un domini sobre la ciutat, bona part d'ella venia d'aquest tràfic, d'aquesta activitat de negreus. En aquest context sorgeix el projecte de La Mataronense, que preveia la construcció d'una cooperativa de treballadors finançada amb aportacions dels obrers. Volien aixecar a Mataró, cor industrial tèxtil de Catalunya, una factoria sense amos, d'inspiració anarquista, dedicada a blanquejar cotó. Precisament en aquest projecte revolucionari, Gaudí comptaria, el 1881, amb el seu primer encàrrec significatiu. S'havien de projectar cases, una escola, sanitaris i una sala de blanqueig per al cotó. Gaudí va posar en pràctica per a les estructures d'aquesta primera obra una nova tècnica, l'arc catenari. Aquesta cadena, si se li dona la volta, forma un arc. En comptes de les anelles de la cadena i posem pedres, tenim l'arc catenari, que té la propietat de que conté exactament la línia per on passen les càrregues, que se'n diu la línia de pressions. I, per tant, és mecànicament el més perfecte. Si és el més mecànic, ha de ser el més bonic. Si és el més funcional, perquè la naturalesa només fa coses amb caire funcional, ha de ser el més bonic. Quan Gaudí va iniciar aquest projecte, la seva mare i els seus dos germans ja eren morts. Esdeveniments que van portar-lo a fer-se càrrec de la seva neboda, Rosa Egea. En l'entorn romàntic i obrerista de la cooperativa, Antoni Gaudí va conèixer Pepeta Moreu. Era una mestra lliurepensadora, una dona molt culta. Gaudí va començar a veure-la sovint. Precisament perquè Gaudí era un home sensible i era un home molt artista, era també un home molt tímid. I quan es va decidir parlar amb ella, ella ja estava compromesa amb una altra i la cosa no va quedar així i no va haver-hi res més. Segons algunes fonts, Gaudí sempre restà enamorat de la Pepeta i la seva presumpta castedat faria que sublimés les seves passions en l'arquitectura. Està vist que tota la seva sensibilitat o sensualitat la va projectar en l'arquitectura i, per tant, no va tenir necessitat de desenrotllar aquest eros.
La industrialització i el comerç amb les colònies aportaven grans fortunes a un grup de prohoms que dirigia Catalunya. Aquesta burgesia era plenament conscient del seu paper en la nova societat industrial. Eren profundament catòlics, catalanistes, i covaven aspiracions aristocràtiques. Un d'ells, Eusebi Güell, esdevindria determinant en la vida de Gaudí. Eusebi Güell va ser un dels més espavilats d'aquests nous rics que van crear el desenvolupament econòmic i formava part d'aquesta elit amb totes les seves conseqüències. Inclús el fet de que procurés un títol nobiliari també estava en línia amb el que estava fent bona part de la burgesia triomfant a tota Europa. I en el cas d'aquests burgesos catalans, que molts d'ells venien d'uns orígens tan poc blancs com el tràfic d'esclaus, doncs a arribar a l'aristocràcia i a tenir una bona relació amb el rei, una bona relació amb aquests cercles de l'aristocràcia catalana ja establerta, era un triomf evident. El 1883, l'arquitecte i el mecenes es reuniren al voltant del projecte de remodelació de la finca que l'industrial tenia a Pedralbes. Güell no cercava tan sols una solució estètica. També volia desenvolupar un tema que aportés coherència simbòlica a l'obra. Gaudí és un dels que participen en la construcció d'aquesta escenografia simbòlica adequada als interessos de la societat que Eusebi Güell imagina. Gaudí va trobar la temàtica a l'Atlàntida, un poema de Verdaguer que descrivia líricament l'origen i el destí de la nova Catalunya i de la seva classe dirigent. Concebre l'arquitectura com un sistema ideològic, tal com ho va assajar aquí Gaudí, esdevindria una constant en la seva obra posterior. Antoni Gaudí havia començat a treballar al servei d'una èlit que era a l'avantguarda d'un nou món que es caracteritzaria per la genialitat creativa, el creixement econòmic i la conflictivitat social. En aquest context, l'Església tindria un paper destacat. La idea de la Sagrada Família era interpretar la doctrina oficial de l'Església respecte als problemes socials. L'Església proposa, naturalment amb el sentit cristià, la idea de que la relació entre patrons i obrers es podria fer com es va fer en el si de la Sagrada Família a Natzaret. És a dir, que Sant Josep és un fuster, però a les seves ordres té Jesucrist, que és fill de Déu, i en canvi s'entenen perfectament. És a dir, buscar una relació familiar. Seguint aquesta filosofia, l'Església havia començat una obra de grans dimensions als voltants de Barcelona, a l'estil de les antigues catedrals gòtiques, la Sagrada Família. La Sagrada Família és un temple expiatori en el seu origen, promogut per una associació privada, l'Associació de Devots de Sant Josep, que veia el món en termes apocalíptics, és a dir, al fi del segle o la segona meitat del segle XIX es veu com una època de devastació moral, de desmoralització, de destrucció de les societats, i alguns grups reaccionaris, ultramuntants, promouen en distintes ciutats europees aquests temples que tenen aquesta funció concretament, ser expiatoris dels pecats de la societat. Des que les obres havien començat, el projecte havia passat de mà en mà. Finalment, van oferir-lo a Gaudí, que va canviar radicalment el projecte inicial per un altre molt més original i atrevit. La vida i el nom de l'arquitecte romandrien lligats a aquest temple.
L'acceptació d'aquest encàrrec va canviar la manera de treballar de Gaudí, que ja tenia projectes importants entre mans. El petit taller es va convertir en una factoria amb molts col·laboradors, supervisats de molt a prop pel mestre. Per ell, el treball de l'arquitecte no és un treball de càlcul, no és un treball de mesura, no és un treball de reflexió lucubrativa, sinó que, al contrari, és un treball manual. Ara Gaudí havia esdevingut un important arquitecte amb clients com ara l'Església o Eusebi Güell. Gaudí i Güell compartien el plaer per l'art i la idea d'un alt destí per al poble català. Els diners i la visió d'un, i la genialitat de l'altre, els permetrien formar un tàndem indissociable. No és Güell qui fa els projectes, és Gaudí, i Gaudí és qui fa que ara ens en recordem de que Eusebi Güell existia, bàsicament. O sigui, Gaudí és realment el gran creador que transcendeix amb molt aquesta situació, però aquesta situació també existeix i no s'ha d'oblidar. Yo creo que Güell influyó mucho en la arquitectura de Gaudí porque, como he dicho antes, era una persona culta que había viajado mucho, que tenía las ideas muy claras y sabía muy bien lo que quería. Y sabía, cuando le encargaba un proyecto a Gaudí, sabía lo que le interesaba realmente. Él daba ideas, luego las soluciones arquitectónicas las dejaba en manos de Gaudí. O sea, desde luego Gaudí, cuando se trataba de Eusebi Güell, no trabajaba solo. Es va arribar a un nivell dialèctic amb el qual el mecenes quedava afectat pels criteris de l'artista. És evident, no? En tota la dialèctica entre amo i esclau, entre un dominador i un dominat, però que està prestant un servei al dominador, s'estableix un punt d'encontre, inclús de substitució del rol. Mentre la burgesia construïa grans immobles a l'Eixample, l'any 1886 Eusebi Güell va encarregar a Gaudí la construcció d'un palau a la Barcelona aristocràtica que havia quedat aïllada a la part antiga de la ciutat. Tot i que no s'havia pogut acabar, el Palau Güell va ser inaugurat el 1888 amb motiu de l'Exposició Universal de Barcelona. S'hi va oferir una recepció a la família reial com un gest que implicava un pacte entre la monarquia, en mans de la regent, i l'alta burgesia catalana, que tradicionalment havia viscut d'esquena a la cort. Uns anys després, quan el rei va pujar al tron, recompensà la lleialtat de Güell nomenant-lo comte. Amb Güell, Gaudí es va apropar a un catalanisme catòlic i conservador. L'arquitecte va fer un viratge ideològic en comprometre's amb la burgesia i el seu destí històric. D'aquesta manera, podia comptar amb un mecenes que satisfeia els seus elevats honoraris i cobria econòmicament l'onerosa metodologia constructiva. Gaudí havia aconseguit el substrat espiritual adequat per emprendre el millor de la seva obra. Barcelona va entrar a la dècada dels 90 amb una situació de conflictivitat social explosiva en què les protestes i la violència política eren freqüents. A la vista del creixement econòmic d'uns sectors ampliava una base social participativa, però també creava una pobresa i unes diferències socials terribles. Aquest és una mica l'origen ja del conflicte social tal com el van entendre a partir d'aquest moment fins a la Guerra Civil, no? Que significa la gran victòria del bloc dominant per esclafar i aplastar els moviments crítics. En aquestes condicions, els obrers es dotaren d'organitzacions i d'ideologia per afrontar la situació. A Barcelona, l'anarquisme va arrelar amb força. L'anarquisme es mobilitza contra el poder i per tant, es converteix en un símbol d'aquesta protesta directe, efectiu i quotidià. És a dir, les accions anarquistes es veuen, es llegeixen, es poden entendre immediatament. Tot això els dona una capacitat d'instal·lació important, amb una repressió a sobre increïble. Atemptats com la bomba del Liceu i la repressió que es desencadenà tan sols eren el primer escenari d'una futura guerra.
En aquella època, Gaudí va fer un dejuni quaresmal tan sever que va ser al caire de la mort, en un acte expiatori d'inspiració mística. Per mitigar els greus enfrontaments que es vivien a les factories, Eusebi Güell va fundar una colònia fabril amb habitatges, serveis mèdics, culturals i religiosos pels treballadors. Amb una organització patriarcal, esperava aconseguir la fidelitat i l'obediència que els treballadors li negaven. El 1898, Güell va comptar amb el seu protegit, Antoni Gaudí, per construir l'església de la colònia. La maqueta estereostàtica era el mitjà que Gaudí va inventar per construir l'església de la colònia Güell. Aquesta maqueta repudiava el càlcul abstracte, es mostrava com una creació directa de l'estructura i que, a més, mostrava el moment culminant d'una síntesi arquitectònica perquè tota ella estava connectada, un conjunt que no es podia separar. La maqueta estereostàtica consistia en un sistema de cordills d'on penjaven saquets de tela, plens de perdigons, amb un pes proporcional a les càrregues reals en cada punt. Els cordills, sotmesos als saquets, adoptaven automàticament la forma invertida de l'estructura real de la cripta. És una estructura que, en la recerca de la síntesi arquitectònica, elimina les diferències clàssiques d'element sustentador i sustentat. En tota la història de l'arquitectura, mai ningú havia intentat dissenyar un edifici d'aquesta manera. A l'interior, Gaudí va fer un treball molt especial en l'elecció i la disposició dels materials pensant en el paper del temple, que havia de promoure la conformitat dels obrers amb el seu destí. Són uns blocs que representen els pilars, que representen les columnes tradicionals. La matèria que s'ha utilitzat per construir-los és una pedra sense desbastar, una pedra baixa com és el basalt, que a més sembla que hagi estat arrencada directament de la pedrera i que no s'hagi fet sobre ella després cap tipus de treball posterior. El primer contacte de les mans sobre la matèria és el que ha simplement provocat l'aparició d'aquestes pedres que recorden tant el lloc original en el que estaven situades. Gaudí ens mostra un treball enfrontat al treball alienat de la fàbrica. Mentre s'aixecava el temple de la colònia, el canvi de segle posaria Gaudí al capdavant d'un projecte totalment diferent. A principi de segle, Güell va decidir entrar en la promoció immobiliària amb una ciutat jardí. La crisi que patia Espanya feia convenient diversificar la seva cartera de negocis. Güell va tornar a comptar amb Gaudí com a arquitecte per a la urbanització Parc Güell. El Parc Güell es construeix a les afores de Barcelona, a la falda d'una muntanya, amb Barcelona als seus peus, però separat de la ciutat. Això és una qüestió molt important. El Parc Güell es mostra com una cosa diferent de la ciutat. La ciutat és el lloc de la lluita de classes, el lloc del pecat. El Parc Güell, en canvi, reconstruirà, proposarà un món idealitzat, aquesta mateixa societat idealitzada. Se entusiasmó con este proyecto y entonces se entregó de la mano de Gaudí a crearlo, ¿no? Lo que pasa que fue un fracaso, la gente no creyó en él. Yo creo que a la gente le daba miedo, a los ciudadanos de entonces les dio miedo alejarse del centro. Estaba previsto para 60 parcelas y acabaron viviendo solo 3 familias. Eusebio Güell con la suya, Gaudí y una sola persona que compró, ¿no?, una parcela.
En el recobriment decoratiu de molts dels elements del parc, Gaudí va assolir el clímax de bellesa i expressivitat amb el trencadís, una tècnica que hi havia emprat, tot i que amb menys gosadia creativa. El trencadís està format per peces de material trencat. És com un collage de peces trencades de materials que són de vegades ceràmics, de vegades de vidre i de vegades de marbre, de vegades de porcelana, en fi. I per tant aquest és un procés de redenció. Les coses més baixes, tot allò que estava condemnat a ser escombraries, finalment revivia en la part més alta de l'obra a través de les mans de l'artista, que estava, per tant, realitzant un procés de redenció dels materials, que és una metàfora de la redenció de les contradiccions de la vida. Aquestes i altres presumptes extravagàncies de Gaudí van fer que Barcelona anés plena d'anècdotes i comentaris jocosos. Gaudí va dotar el parc d'una complexa significació seguint les indicacions d'Eusebi Güell, que volia homenatjar el temple grec de Delfos. D'aquesta manera, pretenia traslladar l'esplendor hel·lènica al cor de Catalunya. Antoni Gaudí es va mudar al Parc Güell. El seu pare havia deixat Reus per administrar els assumptes de l'arquitecte i la Rosa s'havia convertit en una dona desvalguda. Pare i fill feien una vida d'una austeritat sorprenent i en el terreny de l'alimentació practicaven una dieta molt estricta. L'ascetisme de Gaudí li permetia concentrar totes les seves forces en l'arquitectura. Això xocava amb els hàbits de la seva neboda. Segons algunes fonts, la Rosa sempre va estar enamorada de Gaudí, però el seu amor no va ser correspost. De fet, per a Gaudí va ser un gran turment presenciar com la Rosa s'anava alcoholitzant i destruint. A principis del segle XX, el Passeig de Gràcia havia esdevingut la columna vertebral de la nova Barcelona, on industrials i arquitectes exhibien la seva riquesa i el seu art. Tot i l'oposició de la seva adinerada esposa, el 1906 Pere Milà va contractar Gaudí perquè construís un edifici de nova planta per a apartaments de renda en aquesta avinguda. Gaudí va idear un edifici amb una forta personalitat i que havia de ser adequat a una vida d'avantguarda amb tots els avenços tècnics possibles. En La Pedrera realmente desarrolla una idea propia urbanística, la idea de que todo el edificio sea una entidad casi como un barrio donde la gente tiene un espacio común. El edificio es como un elemento protector del individuo. La construcció va ser difícil i envoltada de polèmica. L'arquitectura de Gaudí era més que mai d'assaig i error, i durant el procés van tenir molts problemes amb l'Ajuntament. El seu fervent catolicisme i el seu caràcter explosiu i arrogant van motivar fortes crítiques de la premsa i de part de la intel·lectualitat. Aquesta crítica va arribar a ser sagnant i va fer que Gaudí fos el centre d'atenció de tota la ciutat. Finalment, el 1909, la façana de l'edifici va ser descoberta. L'efecte va ser com una bomba. Aparentment, semblava una muntanya foradada de coves que evocava una sensació de sinuós moviment.
Es va interessar per aquesta idea de la protecció de la pròpia naturalesa sobre l'home. No? L'home busca el cau, que és el lloc on se sent protegit. I això ho apliquen a la Pedrera. A la casa Milà, Gaudí camuflà les seves creences més profundes rere una façana fortificada. Va deixar anar el seu inconscient, possiblement perquè en aquesta obra no hi va estar implicat el seu protector, Güell, que acostumava a canalitzar el seu geni. La pedrera és una erupció de matèria natural que forma aquesta pedrera, aquesta muntanya, i que apareix al mig de la ciutat. És una matèria que ha perdut la seva condició tectònica, que ha sofert un procés de liquificació i rellisca i cau formant totes aquestes arrugues que són les motllures de la pedrera. La Pedrera tenia quelcom d'apocalíptic, de premonitori. El volcà esclataria uns mesos més tard i l'ordre de la Societat Industrial de Catalunya seria qüestionat. El 1909, Espanya lliurava una guerra colonial al Marroc que va ser una autèntica matança. L'espanyol era l'exèrcit europeu menys ben proveït. La tropa estava desmoralitzada. En una Barcelona flagel·lada per la crisi, milers de soldats d'extracció obrera embarcaven regularment, mentre el poble clamava la fi de la guerra. La gent no volia que els seus nanos anessin a la guerra d'Àfrica. Va començar per això. Llavors es va convertir ja en una protesta, avui diríem, de la perifèria contra l'Estat. I va aglutinar a una sèrie de forces, els anarquistes, els russistes, passant per sectors de la petita burgesia il·lustrada catalanista. Quan aquest bloc va veure que això es convertia en una dura lluita de fons entre dos models de societat, els sectors més conservadors van apartar de la reivindicació i van deixar pràcticament sols els proletaris de la ciutat fent front a les càrregues de la policia. La revolta popular, sense objectius o planificació, es va convertir en pocs dies en una orgia anticlerical. Moltes esglésies van ser cremades i saquejades, i les criptes dels convents profanades. L'església es convertia en un objectiu immediat de les reivindicacions populars, no? Perquè era un poder al costat del militar i del polític i de l'econòmic, evident. Tot això feia que els sectors més rupturistes fossin cap a les esglésies per destruir un dels símbols de l'opressió de caràcter cultural. Mentrestant, la burgesia barcelonina i Gaudí es van refugiar en els seus pisos de l'Eixample i en les urbanitzacions protegides. Després d'una setmana de caos, l'exèrcit va bombardejar els barris obrers de la ciutat i les barricades. La repressió posterior va acabar de desactivar la revolta. Va significar el combat social portat a un extrem molt radical perquè s'havia convertit en un exemple de lo que podia succeir. Les crítiques i burles que havia rebut Gaudí durant aquest període es van sumar al dolor per la mort del seu pare, còmplice tant en assumptes laborals com familiars. La setmana tràgica va impressionar tot Barcelona i també en Pere Milà, que va decidir no col·locar la imatge de la Mare de Déu, amb la qual Gaudí pensava coronar la Pedrera, per por de futurs desordres. La casa Milà restà, doncs, inacabada. Tot i així, va passar a formar part del paisatge urbà, i els ciutadans la van anar assumint amb el seu sobrenom, la Pedrera. A causa de la pèrdua de les esperances en el noble destí de la nació catalana, Gaudí va emmalaltir i va haver de fer repòs. Gaudí va anar a recuperar-se a la muntanya.
A Puigcerdà, el doctor Santaló el cuidava i li feia de secretari. Va ser aquí on Gaudí va dictar el seu testament i va llegar una gran part dels seus béns a la Sagrada Família. El 1912, quan Gaudí es trobava en plena recuperació, va morir la seva neboda, Rosa Egea, lluny de la seva vigilància, afectada per diverses malalties derivades de l'alcoholisme. Per a l'arquitecte va ser un cop més que va fer que visqués aquella època com un holocaust. D'ençà d'aquell moment, Gaudí tan sols va atendre encàrrecs d'arquitectura religiosa com ara la Sagrada Família, en la qual mai no havia deixat de treballar, i la reforma de la Catedral de Mallorca, que havia iniciat el 1903. El cercle entorn de Gaudí es tancava, però la mort encara no el cridava. La vida que va finir va ser la del seu mecenes i amic, el comte Güell, el 9 de juliol de 1918. Amb el comte també moria una època i un projecte d'organització social orgànica. En els darrers temps, Gaudí només comptava amb alguns amics com ara el doctor Santaló i Llorenç Matamala. Però vell i malalt, la seva ambició creadora i unes profundes creences catòliques el mantenien viu, així com un projecte que transcendiria totes les èpoques, la Sagrada Família. Al matí es dutxava amb aigua freda i sortia caminant cap a Barcelona. Primer anava a missa i després es dirigia a la Sagrada Família, on passava el dia treballant. Al capvespre, tornava a l'isolament del Parc Güell. Durant tot aquest temps va mantenir la seva dieta, que li permetia concentrar totes les energies. Al capdavant de les obres de la Sagrada Família, Gaudí, més que un arquitecte, era una persona molt meticulosa que preveia al detall el que hauria de ser el futur temple. La tardor de 1925, Gaudí se'n va anar a viure al taller de la Sagrada Família. Entre els seus murs sense sostre, es va convertir en un ésser mític a l'interior d'un monument inacabable. Gaudí passa els dies treballant i les nits al taller de la Sagrada Família. Gaudí és l'últim gran arquitecte sota la gran catedral, que és una muntanya, la muntanya sagrada que es construeix al centre de la ciutat per redimir a la ciutat dels seus pecats. Per a la decoració de la façana, Gaudí va voler ser extremament realista. Va cercar models en la natura, en el barri, entre els qui l'envoltaven i en despulles mortals d'hospitals. De tots ells, n'aconseguia reproduccions exactes. Les aportacions de diners eren minses i per a Gaudí el temps s'acabava. La Sagrada Família era la seva darrera batalla i l'havia perduda des d'un inici. Però restava la possibilitat de deixar una secció completament enllestida que servís de model.
El 1926, Gaudí i la seva obra ja no treien l'atenció del públic. El sorgiment de nous corrents estètics de tall racionalista a Catalunya, com ara el noucentisme, o a Europa, com la Bauhaus, relegaven Gaudí a un geni del passat immediat. L'arquitecte representava tot allò amb què les noves generacions volien trencar. El 7 de juny de 1926, Gaudí va travessar la Gran Via quan dos tramvies s'encreuaven en sentit oposat. Va poder esquivar el primer, però el segon el va atropellar. El van dur a un hospital on va ser confós al principi amb un indigent. 3 dies després va morir. Tenia 74 anys i una obra en construcció, la Sagrada Família. Després d'anys d'oblit, Gaudí ha estat reconegut i admirat universalment com el que va ser, tan sols un artista genial. I la seva obra, tot i que reclosa, sembla definitivament integrada en el paisatge urbà barceloní. Pel que fa a la Sagrada Família, avui la construcció prossegueix entre debats a un ritme desigual. Hom compta que s'haurà finalitzat pels volts de l'any 2060.